parlàvem en un principi, antigament el certamen havia assolit un gran nivell, però ara ha estat realment, per dir-ho d'una paraula, monstruós. Potser no una paraula massa adient, però ha estat una rebuda d'obres fantàstica i vaja, el que farem ara serà, passarem la paraula a Francesc Bodet, que és el president del casal, que ell us donarà la benvinguda. Bona tarda abans de tot. També m'agradaria comentar també, com ha dit el Joan, que és fantàstic estar aquí davant amb tota aquesta participació tan gran que hi ha hagut d'obres i amb tot el que això comporta. Ara m'agradaria començar explicant una mica tot el que el casal i el fet de muntar aquest certamen. Un cop més us dono les gràcies per estar aquí. Tot seguit continuem amb la presentació del senyor Baltasar Porcel, que des d'un principi ens va confirmar la seva assistència. Per aquest motiu ja davant mà les gràcies i passem una mica a fer la seva presentació. Quan vam demanar informació de l'Institut d'Estudis Mediterranis, que és l'òrgan que ell actualment presideix, ens van enviar un enorme llistat d'obres, publicacions, col·laboracions, estudis fets pel senyor Porcel al llarg de la seva llarga trajectòria. Aleshores, caldria destacar entre aquestes obres una obra que precisament li van atorgar a Sabadell, que va ser el Premi Sant Jordi de l'any 1986, que si no recordo malament eren les primeres i les tardors. Aleshores, té un seguit de biografies, llibres de viatges, obres de teatre, assaig i també nombroses col·laboracions periodístiques. Cal destacar la molt coneguda columna que té a La Vanguardia, que inclús diuen que algunes de les seves fans compten La Vanguardia exclusivament per la seva columna. Aquesta informació me van passar de l'institut. Aleshores també, més personalment, el senyor Porcel és del poble d'Andratx, de Mallorca. La seva trajectòria literària està basada en tres tipus de descripció o d'estil. En primer lloc, un estil més personal, on resumeix el seu entorn natural, en ambients mariners, i més endavant té altres obres del tipus, per exemple, Lola i els peixos, que és, si no em crec malament, l'última obra, on el senyor Porcel s'enfronta amb un extraordinari vigor narratiu i un llenguatge alhora ric i directe, amb una persona política, cultural i espectral. A la seva arribada a Barcelona, el senyor Porcel va entrar molt en contacte amb els escriptors de la ciutat, així que va estar en contacte directe, en convivència amb ells, i en l'actualitat coneix molt bé Barcelona. Actualment el senyor Porcel treballa a la planta número 21 de l'edifici del Banc Atlàntic, on la visió de Barcelona és realment esparradora, és fantàstica, vull dir, es pot veure realment bé. Aleshores, també, de molt gaire personal, van destacar que és un home amb un gran sentit del món, que és un home molt viatger, que sempre posa en dubte qualsevol cosa, no dona res per cert. I, vaja, aquest esperit de buscar sempre el perquè de les coses, d'intentar conèixer el món amb la seva intensitat, crec que seria un exemple per tots nosaltres i per tots els escriptors que hem tingut per aquí de seguir.
Ara no voldria allargar més i passo la paraula al senyor Cursa. Bona tarda a tothom. Sempre és divertit sentir parlar del mateix, no? Sempre tens un coses que tu no sabies. I bé, em sembla que he arribat una mica tard, però la realitat és que havia de firmar un llibre a Barcelona, un magatzem, després venia de Montblanc, on havia fet un creuer de les festes. Per tant, estic molt embolicat i sempre us he arribat. D'altra banda, penso que ara hi ha una cosa d'una immodèstia total, però que difícilment trobaria una persona millor que jo per parlar dels joves. Ja veus. I penso que és així perquè jo vaig començar a escriure molt jove, precisament. És a dir, no pas pel meu mèrit, sinó per la meva experiència. No trobaria una persona millor que jo. Jo vaig començar a escriure potser als 13 anys. Als 13 anys, cap a l'any 49, més o menys vaig començar a escriure. Potser ja escrivia una mica abans, però en aquell moment vaig començar a escriure d'una manera sistemàtica, a més. Vaig escriure algun relat, vaig escriure algun poemes aquells anys, quan tenia 13, 14, 15, 17, 17 anys, i vaig començar a escriure a un setmanari que feien al meu poble, a Mallorca, i jo feia articles, doncs, a vegades, no sé jo, cada 3 setmanes o això, feia un article en aquell setmanari. Aleshores, clar, sé molt bé el que és escriure durant anys i ser molt jove. I és una cosa que no diré que ha estat la que més mai he omplert en la meva vida, però gairebé. Jo en els llibres, a la literatura, sempre he trobat allò que buscava. Això no ho trobes mai a les persones, a la pàtria, a les idees, és a dir, sempre hi ha problemes. En els llibres sempre he trobat tot el que buscava. I escriure llibres, o escriure articles, per mi ha estat una font de satisfacció enorme. A vegades em diuen, aquesta columna que vostè fa cada dia a La Vanguardia, quina feina. Bé, quina feina, és que jo en podria fer 3 cada dia. Acceptaria de dedicar-hi més temps. I disfrutaria fent les 3. És extraordinari crear del no-res. Tot allò que està dispers a la vida necessàriament viure en un estat de dispersió, un estat de sensacions, de fer, però no necessites concretar res del que penses. En les converses vas dient, però no necessites concretar res. I després hi ha tota aquella altra part que sovint ni les persones més íntimes que estan al teu costat coneixen, que és tota la gran font interior de sensacions i d'idees. I per això l'escriure es converteix en l'única, potser, gran manifestació de l'home. I ara estic dient una cosa que no és exacta, però enteneu-me, parlo d'escriure. Un es pot sentir ple jugant a futbol, l'altre s'hi pot sentir pintant, no? Evidentment, jo no discuteixo ara aquest tema. El que dic és que, per exemple, la pintura, i jo sóc un aficionat que la pintura és extraordinari, és a dir, no a pintar, que no he pintat mai, sinó a la pintura. Jo tinc penjat entre la meva casa d'aquí i la de Mallorca uns 300 quadres a les parets, és a dir, imagineu com va la cosa, però la pintura, esclar, expliques una cosa amb una sola dimensió. En canvi, l'escriptura és una espècie de dimensió total del que tu sents i del que... I llavors es va produint aquest exercici extraordinari de la joventut, que és el de trobar el camí de l'expressió. I aquell camí de l'expressió és alhora el camí del món. Tu et busques a tu mateix i trobant-te a tu mateix trobes el món. Tens sensacions quines de paisatge, de por, d'estimació. Bé, si tu aconsegueixes confegir una història, una narració en la qual, un poema en la qual allò vagi prenent força, vagi prenent cos, clar, una cosa que no existeix,
o una massa segregada per les teues vísceres, les teves idees, els teus instints, se converteix realment en una obra d'art, en un fet objectiu. I aquest fet objectiu és un fet de la creació tan absoluta que comença per la mateixa lectura. És a dir, jo no crec en l'escriptor que no llegeixi, com no crec en el pintor o el crític d'art que no hagi conegut profundament els museus del món. La lectura és... cada home és un món. I és mentida que tot estigui fet. Estan fetes moltes coses sobre el mateix tema, però no tot està fet, perquè cada home és realment diferent. I la lectura el que te permet és la lectura ja constitueix per ella tota sola un fet creador. Tu, per exemple, mires la televisió, que és molt espectacular. Tu veus i te dona tot fet, tots els elements estan allà, la casa, el cotxe, la paraula. És a dir, tu només has de seguir, tu no has de fer res més que veure, no? Però clar, un llibre no és això. Un llibre no és res. Ara ens hem acostumat a veure les lletres, i les paraules. Però Berta, agafa per exemple un llibre en rus o en xinès. Te trobaràs de cop i volta que ja no existeixen aquestes paraules. Només hi ha signes. I és que el que nosaltres llegim, la nostra llengua, en aquest cas el català, també només són signes, encara que a tu te sembli que no ho són, i que són paraules. No, no són paraules, Berta, són signes. Són signes com si pretessis un botó. I llavors aquest botó el que desperta és el teu interior. I si tu no fas una gran labor de creació mental a través d'allò que llegeixes, les paraules no són res. Per tant, ja la lectura és una creació. I és una creació. Tu llegeixes la paraula taula, posem per cas, no? Bé, la paraula no és una taula. Si encara fos una pictografia, que sé jo, egípcia, un jeroglífic, potser mig veuries una taula. Però no. Tu llegeixes taula. I què vol dir taula? Doncs bé, taula és d'entrada una superfície, no? Però una superfície que tu has conegut de res. Després, al voltant d'aquesta taula se reuneix la família. Després, damunt d'aquesta taula has menjat. I després tot això ha de sentir el cos ple o allò que no t'agrada. A damunt la taula has fet els teus deures a l'escola. Per tant, la paraula taula és un món. No és la taula que tu veus un programa de televisió, que és una taula. I que és la taula d'aquella pel·lícula, d'aquell... No, la taula que hi ha en aquell llibre és la teua taula. Quan tu llegeixes taula, els ecos que desperta aquella paraula són els ecos de tota la teva vida i la teva formació. Per exemple, a mi me resulta molt difícil imaginar un paisatge que no sigui el de casa meva, de Mallorca, vull dir. Per mi, per què? Perquè jo em vaig fer amb aquest paisatge. Quan jo llegeixo la paraula pins, suposem, jo veig tot un pinàs que jo vaig veure de nen. I a través d'això, jo recreo dins el cap tot allò i dins el cor tot allò que jo llegeixo. Aquest és el fet extraordinari de la creació. Llavors diuen que l'home actualment, bé, és un home que va a la massificació i què sé jo. Això és veritat, perquè tot és veritat. I l'home va realment estar molt massificat en tots els mitjans actuals. Però alhora aquesta massificació jo no crec que sigui negativa. Mireu, jo crec que la gent avui és més intel·ligent, té més capacitat, pot fer més coses que fa 30 anys i que fa 50 anys i que fa 70 anys. I parlo per experiència de la meva vida. Jo tinc dos fills, una ara té 16 anys i una té 21, una filla de 16 anys i un fill de 21, i són molt millors en tots els aspectes del que era jo a la seva edat. Ara, potser tenen més coses i això els faci que la vida els sigui més fàcil i que això s'esforcin menys, no ho sé. Però el que vull dir és que ells, tal com són millors del que jo era i tenen més possibilitat de coses. Perquè realment en tantes coses com hi ha, també es pot fugir més de la massificació. Abans hi havia la massificació per baix, arran de terra. Ara pot ser, està alta. Però la massificació arran de terra també era el viure sense cap comunicació, el viure sense accedir a les coses. Tot això
era la vida que la gent de la meva edat i encara la gent més major ha conegut. És a dir, quan jo tenia l'edat que dic que començava a escriure, doncs bé, hi havia ràdios, evidentment, però no gaires. I al meu poble no gaires, hi havia diaris, però bueno, eren diaris que no deien res, eren diaris, imagineu, un diari de l'any 45 a l'Espanya sortida de la guerra, televisió evidentment no existia, hi havia una petita biblioteca on anàvem, potser, 20 nois a llegir i para de comptar. Bé, tot aquest món tan petit, allò era també massificació. Per tant, en aquest món actual, on hi ha la massificació, que hi és evidentment, però aquesta massificació dona tant de camins i tantes possibilitats que un d'ells, i cada vegada més important, és precisament el de la individualitat. Coses com, suposem, l'ordenador i tota aquesta tecnologia aplicada a l'escriptura, aplicada al treball, això fa que tu siguis cada vegada més al centre del treball. Abans, l'home que treballava havia d'anar al lloc de treball. Ara, el treball va a casa de l'individu. Cada vegada hi ha més gent que treballa a casa seva i que a través d'una xarxa electrònica envia el seu treball a una altra banda. Clar que això són un tipus de treball especialitzats, etc. Però cada vegada el tipus que estudia, la persona que estudia o que fa un treball, pot fer un treball cada vegada més ell sol a través de tots els dispositius que hi ha ara. Bé, això significa pur i simplement que cada vegada, a l'hora que vivim més una circumstància col·lectiva, un món col·lectiu, cada vegada tu també dins d'aquest món col·lectiu pots ser més tu mateix i pots escollir més una cosa i pots fer més un treball diferenciat dels altres. A dins d'aquesta panoràmica és quan el fet de l'escriptura, sigui perquè vulguis escriure professionalment, sigui perquè vulguis treballar simplement per fer una cosa, sigui perquè sigui l'edat en què tens un interès per això i després per una altra cosa, és quan l'escriptura, la lectura, insisteixo molt en el fet de la lectura, perquè potser la lectura encara és més important que l'escriptura. És a dir, el lector encara té més possibilitats, el lector que llegeix amb passió i que busca amb passió el que li poden donar els llibres, encara que té potser més possibilitats que el que escriu, perquè escriure és també una feina, i aquesta feina s'ha de fer, és a dir, s'ha de depurar. L'home en totes les feines que fa s'ha de depurar, és a dir, ha de ser una persona que ha de tenir l'instint d'anar cap endavant, l'instint d'anar creant cada vegada una cosa més essencial. Bé, llavors, a dins d'aquest món, com deia, el fet de la lectura, el fet de l'escriptura, per ser allò que crea a partir del no-res i que parteix de tots els ressorts i que són només evidentment teus. Tot això enriqueix la personalitat d'una manera extraordinària, però extraordinària. El saber interpretar els sentiments, per exemple. Hi ha una cosa amb els actors cinematogràfics que és prou evident. Hi ha un tipus de persona, un tipus d'actor que puja damunt l'escenari, surt a la pantalla i només amb el seu físic ja explica una història. Clar, tothom, i en canvi hi ha gent que amb el seu físic no explica cap història. És a dir, que un actor és aquell que és capaç, a part del paper que li han donat en aquella pel·lícula o en aquella obra de teatre, d'aportar tot el seu passat amb la seva cara, amb les seves arrugues, amb el seu gest, i tot això dona una enorme solidesa en aquell paper que ell fa. Fixeu-vos que els grans actors són aquells que sempre fan molt bé el paper, però que ells estan per sobre aquest paper. Suposem, no sé, el Marlon Brando, un tipus que ara està aquests dies han parlat molt als diaris a causa d'aquest problema de la seva filla, no? És una persona que omple ja de per si la pantalla. Bé, el lector i el que escriu omple de per si la pantalla de la vida perquè fa aquesta profunda reflexió a les arrels d'ell mateix. La vida són persones, la societat està feta per persones. Cadascú el que porta en el seu cos, el que porta el seu esperit, el que porta el seu cor, això és la vida. És a dir, nosaltres som el centre del món. Això és un vell descobriment que van fer els grecs i que és absolutament real. És a dir, i aquest món és tant de cada un.
I un no s'ha de pensar mai que allò que diu ja està dit, mai en absolut. I el qui ho pensa està tan equivocat, aneu a una biblioteca i agafeu, què sé jo, llibres de poemes d'amor, o agafeu llibres sobre viatges, o agafeu del que sigui, i veureu que tot allò que hi ha allà, tot està dit d'una manera diferent. Precisament un gran pensador grec, l'Heràclit, va dir una cosa extraordinària. Sempre passa el mateix riu, però l'aigua sempre és diferent. Sempre hi ha la mateixa humanitat, però cada persona és diferent dins d'aquesta humanitat. Jo em vaig posar a escriure per què? Doncs segurament per 2 o 3 o 4 coses. Una d'elles, jo era fill únic, i aleshores vivia al meu poble, Andratx, i em passava llargues temporades al camp. A una finca, que ara és allà on visc, aquí a Mallorca, que està a 6 quilòmetres del poble, és una petita vall amb unes muntanyes, i darrere de les muntanyes hi ha el mar. Llavors jo passava molt de temps allà, perquè els meus pares tenien aquesta finca, després venien el temps, què sé jo, de sembrar, el temps de segar, els estius, en fi, i estava, i clar, un nen per allà, sol, havia de fer alguna cosa, no? I llavors el meu pare m'anava portant tebeos, després llibres, i em vaig anar aficionant a llegir, no? I llavors, clar, llegia, i el món se m'obria. És a dir, jo allà mai deixaré d'anar en aquell lloc, perquè no és exactament aquell lloc, és que allò és el món sencer. Jo quan viatjo pel món, vaig a llocs perquè hi vaig anar estant allà. Jo recordo que llegia, quan tenia, què sé jo, 14 anys allà, les novel·les de Jules Verne, i recordo que llegia com menjaven, llegia al migdia, a la 1 o a la mitja, i els sucs gàstrics se'm posaven en funcionament. És a dir, llegia perquè estava allà. Després suposo que llegia perquè era tímid, perquè em trobava, doncs, això, la timidesa, l'adolescència, el tal, la gent, sempre hi ha uns tios que són més forts que tu, més llançats, i tu ets més sensible, tenia una determinada... I llavors la lectura no em creava cap problema. És a dir, allò era un món on jo volia dominar aquest món. I llavors tot això, clar, suposo que també tenia una ambició, volia ser algú, em volia afirmar a mi mateix. Si allò que llegeixes t'agrada, doncs per què no fer-ho tu? Per què no crear tu allò que t'agrada tant? I per això em vaig posar a escriure. I a més em vaig posar a escriure en unes circumstàncies molt semblants a vosaltres. Aleshores, al meu poble hi havia una congregació mariana, de la qual jo vaig ser president. I, per exemple, els primers llibres en català que jo vaig llegir en aquella època van ser unes novel·letes extraordinàries. A Mallorca hi ha hagut una literatura fortunista extraordinària. Vaig llegir unes novel·letes, una d'elles es deia Flor de Carn, de Salvador Galmés, una altra es deia L'Hostal de la Bolla, de Miquel dels Sants Oliver, i una altra es deia Tres viatges en calma per l'illa de la Calma, de Gafín. I me'ls va deixar el rector del poble, i amb ell, que escrivia en aquest seminari, doncs jo em vaig posar a escriure. És a dir, que allà hi havia un centre on s'intentava formar a la gent més enllà del fet del futbol o del fet de les coses d'anar a jugar, dels jocs, és a dir, un intent de formar la persona. I això era, evidentment, hi havia tota una part religiosa, però hi havia aquesta altra part que era molt important, que era llegir llibres, escriure, parlar de llibres, discutir de llibres, i jo em trobava, allà em vaig trobar amb un petit grup que creia en això que jo ara estic dient, i que dins l'ambient general diluït i poc culturalitzat, doncs allà hi havia aquell recinte. Jo recordo, com deia abans, aquesta etapa com una de les més felices de la meva vida. Jo, escrivint, vaig descobrir com era el món, escrivint i llegint, vaig descobrir com era el món, vaig descobrir qui era jo, vaig veure què podia fer, i jo us ben asseguro que les primeres coses que jo vaig fer, quan aquí em van donar, per exemple, el Premi Sant Jordi aquí a Sabadell,
l'any 86, per la meva novel·la Les primaveres i les tardors, jo no vaig estar més feliç, sinó menys feliç, que en aquells anys on jo començava a escriure i on jo m'anava obrint i veia clarament que allò seria el meu camí. I jo veia, no pensant-me dedicar a escriure la meva vida. Jo pensava anar pel món, pensava fer feines, però jo sabia que sempre llegiria i que sempre escriuria perquè ho veia més important que qualsevol altra cosa que jo fes. Per tant, quan em van dir de venir aquí, em va semblar molt bé, perquè si jo podia portar davant una gent que comença a obrir-se camí a la vida la petita experiència meva, doncs és una cosa que jo he d'agrair el poder-me explicar i el poder dir i el poder contar així a la gent com vosaltres d'una cosa de la que jo n'estic realment molt content. Moltes gràcies. Un segon problema ha estat que a la categoria també hi havia prosa i poesia juntes i clar, també hem hagut de discutir molt, de barallar-nos una mica, però en fi, els jurats són per això, per barallar-nos una miqueta. Bé, hi ha hagut el guanyador, el sabreu d'aquí a molt poca estona, la felicitació a aquest guanyador de part de tot el jurat i també la felicitació als que no han guanyat i jo voldria dir als que no han guanyat una cosa que ja he dit abans, que jo no he guanyat moltíssimes vegades, i una altra que em sembla que és més important,
i que està una mica en relació amb el que deia abans amb el de Sant Porcel. I és que si jo desenterro els meus treballs de creació literària de quan tenia 8, 9, 10, 11, 12, 13 anys i els comparo amb els que he llegit en aquest jurat, la mitjana està molt per damunt de qualitat que els meus treballs. Això ho dic amb el cor, això és cert, per les coses que siguin, per les característiques que siguin. Jo no vaig viure una època tan difícil com en el de Sant Porcel, no ho va ser tant, però va ser també més difícil en aquest sentit, en el sentit cultural, comparat amb l'època actual. I això es nota. I jo que voldria dir als que no han guanyat, que sobretot continuïn treballant, que consultin el seu treball si poden amb gent que hi entengui, que els orientin i que no defalleixin, perquè és la manera que si volen escriure algun dia poden arribar a fer coses de les quals se sentin ben orgullosos. Bé, em sembla que ja he parlat molt perquè he de parlar uns quants. Ara m'agradaria, sisplau, l'assistència del senyor Jordi Roca. El senyor Jordi Roca és un artista, escriptor sabadellenc que realment el van sol·licitar perquè ens trobés una obra també difícil, la gent jove de 13 fins a 18 anys. Aleshores, Jordi, sisplau, endavant. Primer de tot, felicitar a tots els nois i noies de la categoria B que ens van donar molta feina, sortosament, per arribar a establir els guanyadors. En poesia, l'autora és grandiosa. En prosa, jo diria que sobrepassa, que és allà on vam tenir el problema. En poesia, hem de dir que el jurat d'entrada varen triar l'obra, tots unànimament amb la mateixa puntuació, vol dir que li va haver problemes. El problema era un problema de consciència, després, perquè a darrere d'ella n'hi havia unes altres que eren, si no tan bones, quasi com aquell. Llavors nosaltres, haver de donar un sol premi, això és el que real i verdaderament ens dolia en el cor. La prosa ho hem de dir més difícil. I com ho vam solucionar? Doncs van tornar a acceptar. Perquè la primera i la segona obra no es podien deixar de banda. Tant per la forma en què estava concebuda una com per la inspiració de l'altra. Són dues obres molt diferents, la una de l'altra, de concepció, de forma, de textura literària, diferent. Però és que totes dues són meravelloses per una. Una de les coses que més realment em va satisfer de llegir totes aquestes obres és veure la gran cura que hi ha hagut en el lèxic. Jo us felicito perquè penso que últimament es fa un abús de paraules malsonants i que la major part de les vegades no diuen absolutament res. Vosaltres no heu incorregut amb això. El lèxic era clar, heu buscat paraules boniques, paraules de sentit, no paraules altisonants. I això ho vaig notar des de les primeres lectures. Un altre capítol, i aquest és el capítol que més greu ens va saber a tots, és el capítol del premi que havíem de donar a la fe. Vàrem haver de deixar aquest premi de 0 i ens va doldre. I per què el vàrem deixar de 0? No és que no n'hi haguessin d'obres, n'hi havia, però les obres no estaven al nivell que nosaltres considerem que ha de tenir aquest capítol. Per tant, vam decidir, molt a pesar nostre, de no donar un premi a una obra que consideràvem que no reunia les condicions que havia de tenir la fe, ni per el que deien ni per el que representava. Jo, els altres jurats, no sé com han tingut aquest capítol. Nosaltres hem de dir que va ser una espina que tenim de no haver pogut premiar una obra d'aquest tipus. Hem fet tot el que bonament hem pogut. Hem arribat fins aquí, però hem arribat d'una manera honrada i conscient. Endavant i continueu escrivint que el futur és important. Ara, i per acabar, pregaríem la presència de la senyora Montserrat Granet. Ella ha estat durant molts anys una gran lectora
autora d'obres juvenils, i en aquest certamen doncs, vam preguntar-hi si estava interessada i naturalment, donat el seu aire actiu i de participació, ens va ser Montserrat, sisplau. Us sentiríeu sense això? Que sí, perquè resulta que jo no m'he apuntat, perquè tinc molt poca memòria, i amb una mà això i l'altra això és que no li veig sort, que sí que us sentiu? Sí. Estic acostumada a donar classes i actius, Bé, doncs, va ser qüestió de llegir unes 40 obres en prosa i unes 26 en poesia. Una de les coses que em vaig sentir satisfeta ja d'entrada és l'acceptable ortografia que en general, l'ortografia catalana vull dir que en general presentava. Jo soc tècnica de normalització lingüística, ara ja jubilada, i he participat, com ha dit, en jurats de molts certàmens literaris, sobretot a nivell d'institut. I realment estava una mica preocupada pel futur de la llengua. I el concurs d'aquí m'ha consolat una mica. Trobo que potser, perquè ja són una mica més grans, que han arribat a 30 anys o pel que sigui, en aquest aspecte trobo que Déu-n'hi-do. He quedat consolat. Molt bé. Llavors, quant a qualitat, n'he trobat força en l'apartat de prosa i no em va costar de seleccionar-ne unes quantes, perquè les considerava bones. I quan ens vam reunir amb la resta del jurat, vam coincidir de seguida amb una principalment. Aquesta una estava tan ben escrita com moltes altres, però tenia un element sorpresa extraordinàriament original que va ser la que ens va fer decidir per ella. Era una mica curta, trobava, però bona. Després també n'hi havia una altra, encara més curta, molt més curta, però molt divertida, molt graciosa, molt simpàtica, que com que era tan curta ens va semblar a tots que potser un excèssit estaria bé. O sigui que em sembla que érem un jurat que teníem present allò de que el que és bo, si és breu, doncs 2 vegades bo. Tot ho vam trobar correcte. Bé, llavors vam tractar l'apartat de la fe. I bé, s'ha de reconèixer que expressar la fe és difícil i valorar-ne l'expressió també ho deu ser, perquè tal com ens han dit els altres, també ho vam declarar de cert. I quedava la poesia. Tots estàvem d'acord que el nivell era inferior al de la prosa en general. Unes tenien la rima massa fàcil i l'altres no en tenien cap de rima. Després de molt sospesar la cosa, ho vam deixar amb un empat també entre dues, perquè ens va semblar que cap reunia prou categoria per tenir un premi per si mateixa. A veure que sí que estaven bé, però per tenir un premi important ens va semblar que era millor que ho compartissin tots. Una altra cosa que voldria destacar és que entre el jurat hi havia una persona molt més jove que les altres, que la resta. I crec que els gustos és possible que siguin diferents en qüestió d'edat, o d'apreciar els estils, o tot això, no? I que val la pena de tenir en compte tant la veu renovadora de la joventut com també l'experiència dels que són grans. En el nostre cas, penso que vam ser molt respectuosos els uns amb els altres, ja que vam escoltar totes les opinions i ens vam replantejar tots les pròpies opcions fins a arribar a un acord. Suggerim que en altres ocasions es busqués amb més igualtat. Per exemple, 2 persones joves, 2 de grans i una de mitjana edat per fer el desafiament. I bé, ja no tinc res més a dir, sinó felicitar els guanyadors i animar a ells i als altres a que continuïn escrivint, continuïn participant en concursos i continuïn millorant l'ortografia catalana. Perdoneu, però això deu ser de formació professional. Tot seguit procedirem a fer públic el veredicte del certamen. Veredicte del jurat del 10è certamen literari Casal de Joves Lambert. Categoria A, que és la formada de fins a 13 anys. El jurat de la categoria A, format per Lídia Rodríguez, Josep Gorris, Maria Rosa Poch,
i Roser P. Camins ha decidit atorgar el premi de la categoria infantil, dotat amb 5.000 pessetes en metàl·lic i 5.000 pessetes en llibres, a l'obra A poc i bona lletra, que té per pseudònim S i que pertany a l'autor Guillem Barceló Fiter. A més, el jurat de la categoria A sí que ha considerat que hi havia una obra que reunia els mèrits suficients per tal de donar-li el Premi Especial de la Fe, Premi Especial atorgat per mossèn Camil Geis, dotat amb 5.000 pessetes. El títol de l'obra és Cant a la Fe i l'autor és Marc Perarnau, de Calldetenes. Premis de la categoria B. El jurat de la categoria B, per autors de 14 a 18 anys, estava format per Gisela Pou, Jordi Roca, Carmina Bosch, Francesc Poguet i Núria Salvador, i han decidit atorgar els següents premis. En la modalitat de poesia s'ha concedit el primer premi, dotat amb 20.000 pessetes, a l'obra Estació Perduda, que du per pseudònim Isolda i que correspon a l'autor Elisabet Carreras Marcos. Un llibre de mossèn Camil Geis, Els que hem trobat pel camí, que és una sessió de la família Geis pels autors. En la modalitat de prosa, com ja ha dit el jurat, ha considerat oportú atorgar el premi ex aequo entre dues obres. L'una es titula El Maipo travessa París i la lluna s'ho mira, que té de pseudònim Ossos i Carros de nit. I la segona obra és Ànima d'hivern, que du per pseudònim Ginebra. Els autors són, respectivament, de l'obra El Maipo travessa París i la lluna s'ho mira, Eva Casadevall. Segurament podeu exposar aquesta noia perquè és de Girona i no li deu haver sigut possible venir. I l'obra Ànima d'hivern correspon a Elisabet Carreras Marcos. Aquesta jove escriptora que sembla que reuneix els mèrits perquè el jurat li hagi pogut atorgar dos premis. Passem finalment als premis de la categoria C. El jurat de la categoria C estava format per Montserrat Graner, Maria Antònia Barril, Caterina Tura, Anna Maria Aguiló i Esther Darí. I ha decidit atorgar els següents premis a les obres que corresponien al ventall d'edats entre 18 i 30 anys. En la modalitat de poesia ha concedit un premi ex aequo entre les obres La Saba del Temps, que du per sinònim Jean-Paul Simon, i la segona obra és La virginitat de l'essència, amb el pseudònim d'Albí. I pertany als autors
La sala del temps a Marion Roca Segués, de Barcelona. Era una certa debilitat sentimental que la feia ser més a prop del passat que no pas del dia com ja vivia, un 3 de febrer de 1993. Sense adonar-se, la madre interior li anava prenent tot el que era l'ateniment i que era mort, i no la deixava lluitar per res. Moria sense estimar. Del cervell. Des de l'autobiografia s'havia anat construint l'heroi, atent reflex d'ella en miniatura. Els dies la portaven enllà del seu viatge. Volia apamar els records, entretenir-se fixant la memòria dels avis, les mans de la infantesa. Tot el món dins d'un globus que s'enfilés ben amunt. La segona obra, La virginitat de l'essència, correspon a Antoni Cantallops Guada, de Barcelona. Aquest és un poema que vaig fer a l'Emili fa 3 anys, quan ja feia unes 3 o 4 hores que esperava un tinent coronel que sortís del pla. Llegiré només els caps finals. Arenes que amaguen llàgrimes de núvols blancs, l'esguard que penetren les vivències, una dona, un poema. Serà potser ella l'envia. L'amor que brota del roig és viu encara. Soc jo aquell que davant meu recull la collita. L'encant de la vida és ara sembrat amb el barra. I davant els matins de l'existència, per envellir l'essència, envellejo. Entre els murs de la innocència van recollint esbossos de versos que ells vendran, els dies que no tornaran, han esdevingut somni. I la porpra que davalla de les nostàlgies descansa poliment damunt l'esquena guapa de l'essència. Avui, davant l'espit de la meva essència, m'he preguntat qui sóc. I el silenci ha omplert l'espera, angustiant com no trobaré. Resto doncs amb mi mateix, esperant absent de morts al capvespre. Soc jo, l'espira envelint, amb resignació que clou el meu nom, i il·luminarà vençudes cauen les lletres fins l'absurd. Soc jo, i el silenci impassible s'han passat les espigues del meu nom. En la modalitat de prosa, com també ha dit el representant del jurat, s'ha decidit atorgar un accèssit i, a part del premi, l'accèssit correspon a l'obra El lladre de Melix, que du de pseudònim Lluna Blanca i que correspon a Tere Jiménez. També és de Lliri, segurament. El podem entendre. I el premi ha estat concedit a l'obra Nostàlgia, que du per pseudònim
Vidor i que pertany a Alicia Ninou Oliveras. Degut a la brevetat de l'obra, considerem oportú i a més és molt àgil i divertida, considerem oportú que la llegeixin encara que sigui una prova. La meva primera vegada no va ser tan especial com sempre m'havia imaginat. Els companys em deien que no oblidaria mai el moment, que em marcaria per tota la vida, i si haig de ser sincer, no en recordo ni els detalls. Recordo vagament que jo era encara molt jove i estava realment espantat. Volia ser capaç de dominar la situació, demostrar-me com un home experimentat, quan en realitat no ho era. Però vaig tenir la gran sort d'ensopegar per l'ocasió amb una gran experta. Va passar per alt alguns lapsos meus sense cap comentari i em va guiar, sempre discretament, pel camí adequat. En realitat, he de confessar que jo només em vaig agrair. Vaig anar descobrint, pam a pam, tot allò que havia llegit als llibres i que tantes vegades m'havia imaginat. Malauradament, el respecte que m'imposava aquella dona va impedir la creació del caliu que a mi m'hagués agradat i certa fredor ens va acompanyar tota l'estona. Em penso que als 10 minuts ja havíem enllestit. Al cap i a la fi, era una dona casada, d'uns 40 anys. No la vaig tornar a veure més. La segona va ser una mestra d'escola. D'ella recordo que no va parar de parlar durant tota l'estona, fins al reeixit moment final en què va deixar anar un desmesurat sospir d'alleujament i no va tornar a obrir la boca. Amb la tercera, una desconsolada viuda en busca de consol, vaig començar a gaudir plenament de l'assumpte. Quan es va separar de mi, amb aquells ulls riallers i joiosos, vaig saber que jo havia estat insuperable. Vaig experimentar la revelació de quina era la meva promesa en aquesta vida. Fer felices totes aquelles dones necessitades una mica d'afecte i consideració. A partir d'aquell dia, i sense cap mena de dubte, ho vaig incorporar a la meva vida com una activitat habitual. I aviat va passar de ser una ocupació setmanal a una ocupació diària, de dedicar-m'hi de 7 a 8 del vespre a fer-ho de les 3 de la tarda fins a les 10 de la nit. De ser un més entre tots els altres a ser reclamat específicament pel meu nom. Em vermelleixo, hores d'ara, en pensar en aquella esplendorosa època en què un eixam de dones, vingudes d'arreu, seleccionaven la meva habilidosa manya per contentar-les. Però el que recordo com una de les coses més impactants de la meva vida va ser el meu primer home. Sabia corregutar la veu entre el personal femenívol que el que es va esdevenir fou certament inevitable. I el meu primer home, un jove de 28 anys, va venir a mi un dia plujós del mes de maig. Va ser dur sentir-me cara a cara amb un home com jo. En el fons, dues persones humanes. Hagués fugit si hagués pogut. Tothom sap que les dones són més manejables, com ho dirien? Més voluples que el sexe oposat. En canvi, un home és molt més ferreny, més viril, més autèntic. Va ser, sens dubte, la meva prova de foc. Però de mica en mica la besada inicial va esdevenir un grat desbalaïment. Tot va fluir harmoniosament entre nosaltres. Aquell vespre vaig descobrir entusiasmat una nova senda per a revolucionar. Vaig esperar el meu segon home amb candeletes. L'acte va ser lluït a l'altura de les circumstàncies. Vaig gaudir-ne. I em vaig començar a adonar que també volia reconduir els homes cap allà on em semblava, que eren igual de vulnerables que les dones, potser fins i tot més innocents. Em revelaven els seus íntims secrets, els seus desitjos més ocults sense cap recança, perquè els pogués complaure. Tampoc és d'estranyar perquè
Al cap i a la fi, jo era professional i vivia de tots ells. Hores d'ara, aquí estirat esperant la mort, em reconforta pensar en tota aquesta gent que ha format part de la meva vida. Tots ells han anat forjant la meva persona, la meva moral, i m'han convertit encara més a la fe que sempre he professat. M'han redimit. Fa 50 anys, només acabar els estudis, vaig ser escollit per dedicar-me només a dir missa. No m'omplia prou com a ministre de Déu. Necessitava el contacte directe amb els feligresos. La decisió d'ocupar-me del confessionari va ser encertada i la de dedicar-m'hi com a especialitat encara més. Com enyoro el meu petit confessionari de l'ala dreta de la catedral de Barcelona, treballat en fusta policromada i metalls angèlics incrustats. Quantes il·lusions s'han escolat entre aquelles 4 parets de fusta? Quants pecats, quantes deshonres, però totes elles indultades, absoltes, perdonades per la mà de Déu, per la misericordiosa bondat de Déu. Sé que per tots aquells homes i dones no he estat més que mossèn Cinto, el confessor, i que la majoria d'ells ja ni em recorden, però jo els porto a tots dintre meu, al meu cor, i en aquest moment de traspàs, en aquesta hora suprema que m'anirà finalment amb el meu Senyor, acudeixen tots ells a la meva memòria, des de la primera dona. Geis, tenim aquí un representant de la família Geis, el qual volia comentar alguna cosa sobre el premi. Molt bé. El que sí que volíem fer era llegir l'obra d'aquest xicot de 10 anys que té, de 10 anys que realment és de bé. Bon Paloma, president de l'Acadèmia Catòlica, ens vol adreçar les paraules. Agrair la presència del senyor Cel, encara que el que és del casal de joves, que jo només tinc a dir que n'estic molt satisfet i molt content i estic doncs més que content en quant a l'esforç que he vist aquests últims, des que van anunciar aquest certamen, doncs hi havia posat i realment ha sigut un èxit i per tant per molts anys puguem anar mantenint. Moltes gràcies. Que tant el que han guanyat com el que no, això no significa gairebé res. Significa que de 5 persones que formaven el jurat, n'hi havia 3 que han cregut que això era millor que això. Per tant, tot és molt relatiu. El que no ha guanyat potser tingui raó i el jurat se pot trobar fàcilment equivocat. I el que ha guanyat també el jurat se pot trobar equivocat. És a dir, que la seguretat que es té no s'ha de tenir. L'important és la feina i la capacitat creadora i l'autocorrecció i la il·lusió, no? Aquest és el punt clau de la qüestió. Pel més, escolteu, hi ha coses que m'han premiat que no eren bones i coses que eren bones no han estat premiades. I hi ha gent que jo conec esplèndida, que sempre ha tingut mala sort en aquestes coses, i gent que no. Per tant, un acte com aquest d'avui és molt important perquè és un estímul i és un esforç i és molta cosa, però no és res definitiu. El que és definitiu és el que un té davant d'ell. El que hem de fer és agrair realment a totes les entitats i col·laboradors d'aquest certamen que han estat Caixa de Sabadell, Banc de Sabadell, Ajuntament de Sabadell, Òmnium Cultural Oficina de Sabadell, la família Geis, els membres del jurat, que ells van rebre tota la feina aquesta de moltes piles d'obres i molts quilos de fulls, que els vaig portar jo en aquests braços, i també doncs, a l'acadèmia. I el casal, doncs, vaja, tota l'organització i col·laboració que hem tingut. Però realment el que volem donar gràcies és a vosaltres per haver participat i perquè sabem positivament que l'any que ve participareu, fareu participar més gent i això serà realment un certamen jove excel·lent. Molt bé. Ara, ara passem per aquest costat i us farem un petit convit i amb aquest fet doncs donem per acabat el veredicte públic del certamen literari del Museu Europeu. Fins l'any que ve. Moltes gràcies.